La sexualitat també és una necessitat que tenen les persones grans i també experimenten. Però com afecta això segons l'edat? Com ho senten les dones? Com s'adapten els homes? Avui aquí, a la nit dels savis, en parlarem. Parlarem de la sexualitat en la gent gran. Comencem perquè ho tenim tot preparat. Les grans estadístiques sobre l'envelliment tracten diversos temes. Alimentació, exercici, malalties, nivell de dependència, però molt poques vegades ho fan sobre la sexualitat. La bellesa no implica una pèrdua d'identitat sexual, encara que el desig sexual disminueixi. Les persones envelleixen i, un cop assimilats als canvis que aquesta etapa de la vida comporta, es pot gaudir al màxim de la capacitat sexual. Avui a la nit dels savis parlarem de la sexualitat en la gent gran, en les persones grans, i avui a la taula ens acompanya l'Antoni Bolinches. L'Antoni Bolinches és llicenciat en Filosofia i Ciències de l'Educació amb el grau de llicenciat en Psicologia i màster en Sexualitat Humana. També el doctor Joaquim Ristol, que és cap de Servei d'Urologia de l'Hospital Universitari Mútua de Terrassa, i també el Joan Arenyes, que és responsable de la web de contactes quedemonline.net. Avui ens acompanya el públic, un públic molt artístic, ja que és el grup de teatre Poca Broma i l'associació de veïns de Can Tries de Viladecavalls. L'important de tot és que comencem per al principi, i el principi és, potser hauríem de definir què és la sexualitat, una paraula potser molt usada, però potser no és ben utilitzada. Afectivitat, amor, què podríem dir de tot plegat? Per això ens acompanya l'Antoni, que és psicòleg, i ens agradaria que ens expliquessis, Antoni, una definició de sexualitat. A quantes hores disposem? El més breu possible i més entenedor. No, ho dic perquè, clar, podríem abastar un àmbit biològic i reproductiu, un àmbit relacional i un àmbit funcional. Però podríem, per resumir-ho, dir que la sexualitat és l'estudi i l'expressió i la manifestació de tot allò que té a veure amb la condició de persona sexuada, i a partir d'aquí com es manifesta des d'un punt de vista funcional i relacional. Clar, la sexualitat ens acompanya durant tota l'etapa de la nostra vida. És com una nostra companya, no? Però clar, quan arriba, quan tenen les persones 60, 65 anys, Antoni, com ho viuen? Què senten? Què pensen? Què fan? Home, t'ho puc dir des d'una doble perspectiva. Doncs les doble. Una podríem dir clínica sociològica i l'altra personal. Evidentment, en aquests moments, jo tinc 67 anys i per la majoria de les persones és una edat sexualment operativa. El que passa que l'operativitat depèn no de l'edat i el temperament sexual, sinó amb la fase d'enamorament amb el que es troba el subjecte amorós. Dit d'una altra manera, si jo als 67 anys, fa 30 anys que tinc la mateixa parella, la meva sexualitat serà més reposada, més afectiva, més afectuosa i menys pulsional. Però si jo m'hagués casat fa 6 mesos, segurament la meva sexualitat seria més efervescent, més vehement i més passional. Per tant, més que una variable d'edat, és una variable de si la sexualitat s'expressa en clau de fase d'enamorament o en clau d'amor dins del context de la parella estable. Això marca la gran diferència, junt amb una altra variable, la pulsional. Hi ha persones que tenen la necessitat de fer l'amor cada dia. Hi ha persones que fent l'amor una vegada a la setmana o una vegada cada 15 dies en tenen prou. I, evidentment, a partir d'aquí, és cert que també s'estableix una mitologia. Hi ha un acudit molt bo en aquest sentit, Joaquim, no sé si a tu t'haurà arribat, d'un senyor que va precisament a l'uròleg i amb 80 anys d'edat diu: "Miri, doctor, diu, jo tinc 80 anys i faig l'amor cada dia. Diu, això és bo o és dolent?" I l'uròleg li diu: "Home, ni bo ni dolent, és mentida." És mentida. Això ens ho pot dir ara el Joaquim Ristol, que és uròleg, però a mi m'agradaria, doncs, que, clar, un dels aspectes potser més importants dintre del món de la gent gran i la sexologia és els problemes que es fan gran, no? Quins són els problemes més bàsics dintre la salut que poden afectar aquest col·lectiu de persones? A veure, jo us puc parlar des del punt de vista uroandrològic. M'he dedicat fa 30 anys d'aquí, aquesta ciutat de Terrassa,
aquest món. Per tant, us puc explicar què és el que fa un uròleg. Quan parlem de gent gran, parlem de que hi té un geriatre. Què és un geriatre? Un geriatre és una ocupació, amb tot el respecte pels amics meus geriatres, d'una gent molt gran, molt envellida i molt en males condicions. L'uròleg, en el fons, a la pràctica clínica resulta que avui apareix un senyor a la consulta que té 50 o més anys, que resulta que té habitualment problemes a l'orinar. Aquests problemes a l'orinar, avui, amb 50 anys, venen per això o poden venir perquè tenen interès per saber què els hi passa a la seva pròstata o perquè els hi ha dit la seva senyora que al tanto que tenien d'anar-hi perquè no tinguessin un càncer de pròstata. Això és el més habitual que hi ha cada dia. Aquest senyor les ha agafat als 50 anys i les ha anat acompanyant amb el seu envelliment i amb el meu envelliment a la vegada durant tota la seva vida. Jo, si porto 30 anys aquí, doncs resulta que n'hi he acompanyat a molts. Quan jo vaig arribar aquí, fa 30 anys enrere, doncs em vaig agafar que tenien 50 i ara els que viuen en tenen 80. Clar, però tota aquesta gent que ha anat passant durant tots aquests anys, aquests 30 anys, quins serien els concrets, el que afecta més a l'aspecte de la sexualitat, el tema del sexe? Bueno, per això és el que us anava a dir. Jo aquesta gent els he agafat, els he portat primer per la pròstata i després m'han vingut i m'han explicat que tenien problemes d'erecció. Tenien problemes d'erecció, tinc la confiança d'explicar-m'ho, hem fet un estudi i els hi hem donat una sèrie de recomanacions. Posant-nos des del punt de vista clínic, tinc de dir que hi ha diferents coses que ens passa a mesura que ens fem grans, com diferents patologies, i aquestes són les que van condicionant, sobretot, els fenòmens de disfunció erèctil, perquè ara ja no es pot parlar d'impotència, això és un terme que diuen que és pejoratiu. Abans deien que aquest senyor és un impotent. Doncs, bueno, ja no es pot dir, per la disfunció erèctil. Encara que la impotència anava molt bé per diferenciar la impotència erectandi de la coeundi, que en llatí anava molt bé, i la generandi. O sigui, era un... I ara entrem en llatí, ja, eh? En llatí, sí, però en llatí va molt bé. De sexologia i ara parlem aquí de llatí. Però resulta que és clar que la impotència erectandi és aquell que no sí. Se li posava dreta, una paraula. Clar. La coeundi és el que no podia copular. I la generandi és el que no podia tenir fills. Clar. Però ara parlem de disfunció erèctil. Doncs la disfunció erèctil, què la condiciona? Doncs amb l'home gran, doncs, tota una sèrie de ventall de patologies, les més importants, endocrines, baixa la testosterona, problemes que no m'allargaré aquí, problemes d'artritis, d'artrosis, perquè resulta que hi ha gent que està tan mig invàlida que li és difícil mantenir activitat sexual, els moviments li són dolorosos, aquest té de buscar altres tipus d'activitat sexual. Problemes cardíacs, aquella persona que ha tingut un infart de miocardi o ha tingut una angina de pit. Això vol dir que si ha tingut una angina de pit, condicionarà que un 80% dels fumadors, per exemple, tindran problemes d'erecció, de disfunció. Però llavors, en aquest cas que m'estàs comentant, que és important, segur que a casa ens veu molta gent que potser ha tingut un infart, i llavors diu, ostres, ara no puc fer la pràctica sexual perquè tinc un infart, o tinc altres mecanismes per poder tindre aquesta relació sexual? En principi, si ell parla amb el seu cardiòleg, el primer que té de fer és fer, saber si té una prova d'esforç, pot mantenir activitat sexual. Si té erecions, podrà mantenir activitat sexual. Per quin motiu? Perquè és l'esforç del coi de l'activitat sexual, no res més que això. Per tant, podrà tenir activitat sexual en tota seguretat. El que passa que hi ha moltíssima gent que també entra amb una cardiopatia isquèmica, amb un infart de miocardi, i ja abans ha tingut problemes de disfunció erèctil. Perquè no és que se'ns facin molt bé només les artèries del cor, sinó que se'ns fa molt bé totes a la vegada. Clar, però això és important, Joaquim, és que hi hagin experts com vosaltres perquè podeu assessorar, guiar i que les persones grans puguin tenir les millors relacions sexuals possibles. Però també hi ha un altre, potser, abans en parlàvem amb l'Antoni, que potser és aquesta evolució de saber ser conscient de la maduresa, de com estem, fins on hem arribat físicament i psicològicament, no? Sí, mira, i això comença, per exemple, per prendre consciència de les possibilitats que té un postinfartat.
Sí, la vivència subjectiva. Hi ha persona que diu, no, a partir d'ara tenen aprensió, ja no volen reemprendre la seva vida sexual. Per la qual cosa aquesta persona sí que tindria un risc, perquè ja estaria patint a l'inici de la interacció. Per tant, l'actitud vital determina, és cert, el grau de risc, però també és cert, curiosament, que aquí, com he dit abans, s'ha de diferenciar de la fase passional i els propis cardiòlegs diuen, bueno, aviam, podrà fer l'amor vostè quan fa que està casat? Fa 20 anys. I com està amb la seva dona? Molt bé. Cada quan fan l'amor? Doncs pues pot seguir. Clar, per tant, el problema és si estàs en fase passional o estàs en fase homeostàtica. Vull tallar-te. Hi ha un segon factor molt important, i tu des del punt de vista psicològic estaràs d'acord amb mi, que és la parella. Moltes vegades té més por la parella que el propi també afectat. També és cert. De forma que la parella li fa por i, per tant, rebutja sí, no tot el que sigui culpable del factor de risc. I és cert que els dos es poden reforçar negativament, però per sort també hi ha parelles que es reforcen positivament, tenen una sexualitat més reposada, més focalitzada en carícies, sense tant exercici psicofísic. Però també diré una cosa. De fet, jo amb el meu llibre Sexe Savi, per parlar del desig de mantenir sempre l'interès sexual, sempre recomano que ha d'haver una molt bona relació entre energia invertida, gaudi conquerit i sentiment de competència viscut. Clar. Per tant, precisament, la sexualitat atlètica mai és recomanable. No, mai recomanable, clar, perquè aquesta edat sembla al tanto. Però vosaltres dos, com a experts, m'esteu parlant de parella, però bueno, hi ha gent que no té parella. Hi ha gent que no té parella i llavors què fem? Des de fa ja molts anys ja sabem tots nosaltres, que hi ha les webs aquestes de contactes, on es busquen experiències, relacions i, per què no, també sexe, no? Tenim aquí el Joan que des del 2003 veu crear Quedem Online i ja heu tingut més de 40.000 persones, 40.000 visites. En el vostre portal... Però són apuntades, visites moltes més. Apuntades moltes més, no? Gent apuntada. Llavors, dintre del vostre portal, dintre del vostre web de contactes, també hi ha gent gran? També hi ha gent gran i jo crec que és una qüestió de manejar-se amb la tecnologia, bàsicament. Si algú és capaç d'entrar en una xarxa social tipus Facebook, després es pot manejar fàcilment amb una pàgina com la nostra, que és de funcionament similar. Jo crec que l'única barrera és aquesta. I cada vegada doncs, la gent ja ve, diguéssim, ja amb la capacitat per fer-ho i amb el coneixement suficient per fer-ho. A partir d'aquí, doncs és una eina que cada cop més gent gran utilitza. I com l'utilitza? Com funciona? Perquè hi ha gent que dius, ostres, és fàcil, però hi ha altres persones que dius, ostres, aquest senyor m'està dient una cosa que no m'hi havia posat. Com ens hi podem posar? No, si un cop tenim el desig, la capacitat física per aconseguir-ho, a vegades el problema és trobar la parella, trobar la persona amb qui poder tenir sexe. És un punt de trobada, és una eina que et facilita això, el contacte amb gent que està buscant el mateix que tu. Per norma general, la mostra de gent que tenim nosaltres al portal a partir de, posem 60 anys, per exemple, que seria, diguéssim, el target que busquem, no explicita que va buscar sexe. Suposo que també hi és inclòs, perquè quan busques relacions personals, les busques amb tots els sentits. El que busca, en general, la gent, primer, és trobar amistats, gent amb qui fer activitats. Viatjar, per exemple, és un tòpic que surt molt quan et trobes en perfils de gent d'una certa edat, de gent que té temps lliure i ganes de fer activitat i buscar companys per fer aquesta activitat. Sobretot és això, és trobar companys... És un punt de trobada. Sí, companys per fer tota mena d'activitats. Passeu una cosa, en aquests moments, de cada tres parelles estables que en aquests moments s'estan constituint, una de les tres és mitjançant contactes per les xarxes socials. O sigui, estan fent una gran tasca d'afavorir. O sigui, abans estàvem molt limitats, ens envoltava un petit entorn i aleshores havíem de limitar l'elecció amb un target group, podríem dir, molt limitat. En aquests moments jo tinc clients que s'han casat amb persones de l'altra banda del món. O sigui, en aquests moments, ara també és cert que estem enxamplant la mostra, també l'estem frivolitzant. Per això és una bona eina que, si la utilitzem bé, pot ser de molta utilitat. En aquesta eina que l'hem d'utilitzar també moltes vegades, i el Joaquim suposo que estarà d'acord amb mi, que hi ha uns problemes de l'edat, llavors, davant d'aquests problemes, quines solucions podem donar a aquestes persones grans que tenen problemes de fertilitat o que tenen altres tipus de problemes mèdics? Bueno, els problemes de fertilitat habitualment no es donen al que hem vingut a parlar aquí. Encara que l'home
és fèrtil, està provat fins als 90 anys. El que passa que a partir dels 50 anys la majoria d'homes no tenen cap mena d'interès en aquest assumpte, Déu gràcies. Encara que hi ha algun boig que sí. La dona està claríssima. Quan comença la vellesa, comença amb la menopausa. Comença la menopausa i, per tant, se li va la regla i deixa de ser fèrtil. Aquí comença la seva bellesa. Encara que, per més coses que diem, és que ara ha canviat molt i continuen sent molt joves. Comença la bellesa aquí i ja no pot tenir fills. L'home, l'andropausa, que se'n parla molt en aquests moments, però viroplausa és una cosa que queda molt més així. Es li busquen diferents connotacions, que poden anar des de que se li canvia el caràcter, que plora més, que no se'n recorda de coses. Ho podria dir-ho per coses que em passen a mi ja directament, o sigui, que no és que... O sigui, de que té l'andropausa. I entre elles, doncs, entre aquestes, doncs, que té problemes d'erecció, sobretot pèrdues de desig sexual. O pèrdua de desig sexual, o sexual, que se'n saben molt, per un motiu, perds desig sexual i, per tant, perds resposta. Exacte. Per quin motiu? Perquè és la mateixa por al ridícul. És un cercle viciós que es mossega la cua. I quan estàs posat a això, doncs, has de fer un estudi. I en aquests moments, a Déu gràcies, si em deixeu una estona us ho explico, sí. Resulta, és que semblarà que només vulgui parlar jo aquí, resulta que hi ha un abans i un després de la pastilla màgica. La Viagra? Del Viagra. El sildenafil, que es va descobrir l'any 1998. És molt important que us ho pugui explicar, per un motiu, perquè també trauré tabús d'aquesta pastilla. Abans no teníem pràcticament res. Hi havia... Sí, una cosa, les prostaglandines E1 que es punxen a la uretra, al penis, als cossos cavernosos, i amb això tens una erecció. És un bon mitjà. Hi ha una altra cosa que també ara torna a estar comercialitzat aquí a Espanya, que es diu Muse, que és el prostadil, i es posa com si fos unes cànules a dintre la uretra de l'home. I seria gràfic, però es té de fer així, es posa dintre la uretra i llavors es té de friccionar. Tot això és per aconseguir una bona erecció. Una erecció. Però de cop i volta es descobreix la pastilla màgica. Per què es descobreix? Que això és l'important. En els estudis mèdics, quan fem recerca, hi ha fases de la recerca. Primer és a laboratori, després és en animals i després és en humans. I a la fase d'humans, la fase 3, que se'n diu, va passar una cosa absolutament curiosa. Aquest és un fàrmac que s'estudia com vasodilatador cardíac, o sigui que era per millorar la funció del cor. Als Estats Units està comercialitzat com a vasodilatador. I a més què va passar? Van experimentar? Va passar una cosa absolutament divertida. Resulta que s'agafa i tu quan fas un estudi d'aquests tarda molt temps, o sigui, tu, el professional, té el pacient a davant, li fa firmar els consentiments, etcètera, etcètera, i aleshores, quan ha firmat tot això, tu li dones unes pastilles, però no saps què li dones. No saps si li dones fàrmac o li dones pastilles de placebo. Si funcionarà o no. No, esclar, perquè és que si no ja condicionaries. No, és que t'és amic meu, jo li dono les pastilles bones amb aquest, no pas les buides. I què va passar? Va passar que quan s'acaba l'estudi es tornen les pastilles que s'obren. Això passa en 3 anys o 4, amb aquest no ho sé exactament, però pensava que van ser 4. En aquest de 4 anys es tornen les pastilles que s'obren. I van donar-se en compte que els que resultava que portaven fàrmac no les tornaven. I per què no les tornaven? Perquè tenien ereccions. Tenien ereccions. Però clar, és important això de les ereccions, però clar, estem parlant d'ereccions... Sí, però passa una cosa, per això que perdona que et talli. Sí, no tallis. És per un moment, és per un motiu. Perquè la gent, quan es va sortir el Viagra, ojo, i si pateixes del cor? Ojo! Si venia pel cor. Vigileu que no, que això pot agafar un infart. És al revés. Els únics que no poden prendre aquest fàrmac són els que es posen parxes de nitroglicerina, perquè els dos fàrmacs són contraproduents. O posen aquestes pastilles que posen sota la llengua i que algú les porta a la butxaca, que resulta que no en poden prendre. I perdona que vagi allargat. No, aquest exemple és perfecte perquè tots hem sentit a parlar de la Viagra des fa un temps, que segur que s'està fent servir. Però abans parlava sobretot a l'Antoni d'enamorament, d'amor, de relacions amoroses... Home, jo sempre... Però allò que sempre diem... És el mateix sexe que amor, o amor o sexe? Què en penseu? Bona pregunta. De tota manera, jo diria sempre que el millor afrodisíac és estar enamorat. I per tant, evidentment, fins i tot en aquests moments de frivolitat
o de llibertat sexual, a on s'ha pogut diferenciar la sexualitat de l'amor, fins i tot les persones que tenen una sexualitat liberal o libèrrima prefereixen la sexualitat contextualitzada amb el sentiment amorós. El que succeeix és que a falta de pan, bones són tortes. Bueno, però, llavors, aquí pot haver el ventall de que hi ha persones que volen sexe només, sí, vale, i persones que volen amor amb sexe. Correcte, però curiosament, les que volen sexe també categoritzen com més plaent una sexualitat contextualitzada amb el sentiment amorós o amb un cert afecte. Altra cosa és que moltes persones, per els seus condicionaments morals o religiosos, quan es diuen a si mateixes que sense estar enamorades no volen practicar sexe. Aleshores, cada vegada que tenen ganes de sexe el que fan és enamorar-se. O sigui, hi ha una inducció suficient perquè a partir d'aquí la persona es permeti mantenir relacions sexuals. Aviam, a tota edat de la vida ens podem enamorar. Sempre i quan entenguem que no ens podem enamorar de la mateixa manera. A tota la vida podem practicar sexe, sempre i quan entenguem que no pot ser el mateix tipus de sexe, perquè l'efervescència de la joventut no té res a veure amb la parsimònia. Es va pensint, no? Es va pensint una miqueta. Llavors, Joan, jo no sé de la vostra web de contactes què busca la gent, quines necessitats té, perquè, clar, jo suposo que la gent més grans de 60 anys no diu jo vull sexe, vinga, anem per feina. O sí? És que, tal com deia abans, d'entrada i així molt explícitament no ho fan. Jo entenc que quan es troben relacions amb algú, doncs el sexe també hi està present. Però no és el principal, el motiu d'entrada que fan. Jo crec que la gent sobretot busca companyia d'entrada. Busca companyia. Hi ha gent que està sola, gent que, pel que sigui, doncs s'ha quedat sol. I busca, doncs això, gent amb qui... Practicar, parlar, comentar i tot això. Practicar qualsevol altra activitat. Clar, clar. Que l'ajudi, doncs, això, a socialitzar, a sortir de casa, a fer-se companyia mútuament. Sí, però quan s'agraden, la primera prova que passen és la d'íntima. I a partir d'aquí, el 50% se n'adonen que no funcionen, que no són prou compatibles, que els codis sexuals no són sintònics, que la persona t'agrada però no t'excita. Per tant, hi ha una sèrie de variables que fan que es consolidi aquella atracció. La primera prova de foc que passa a una parella, a partir d'aquí n'ha de passar 3 més. Després ha de veure si els caràcters són prou compatibles, si l'escala de valors és prou similar, si el projecte de vida és prou convergent. Però d'aquestes 4 proves, la primera és si es produeix o no un bon acoblament sexual. I no sempre es produeix. El primer és que ara anem a fer... Digue, Joan, i ara farem una pausa, ràpid. No, deia que parlant de proves de foc, en cas de pàgines com la nostra, gent per trobar gent, per conèixer gent, una prova de foc ja és el sol fet d'apuntar-s'hi. El filtre. Exacte. Quan s'hi apunten, vol dir que ja han superat aquesta por, aquesta barrera, i tenen bona disposició a això, a intimar. Interactuar. Nosaltres ara fem una petita pausa, una breu pausa, i dintre a pocs tornem a estar amb vosaltres. Avui la nit dels savis, sexualitat a la gent gran. Tornem amb tots vosaltres. Això que veus aquí no és un punt vermell, és el poder de canviar el present. Que l'Ananda no s'hagi de casar amb 12 anys i que en Nero pugui anar a l'escola en lloc de treballar al camp. Tu també tens aquest poder. Fes-lo servir. Entra a canviaelpresente.org i apadrina. Fundació Vicente Ferrer. Canvia el present. Tornem a estar amb tots vosaltres a la nit dels savis. Avui estem parlant de la sexualitat a la gent gran. I com estem a públic, avui de públic ens acompanya l'Associació de Veïns de Can Tries, de Viladecavalls, i també el grup de teatre, doncs, Poca Broma. Montse, tu ets membre, ets actriu dintre del grup de Poca Broma de Can Tries. Jo sé que el dia 21 de desembre estreneu una obra. Explica'ns una miqueta com es diu. Sí, el 21 de desembre, que és diumenge que ve, estrenem l'obra Aquí no paga nadie, de Darío Fo. És una obra que està escrita fa molts anys, però és molt actual, perquè els problemes que passen són els actuals, els desnonaments, gent que no arriba a final de mes, que no pot pagar el lloguer, és molt maca.
I bueno, nosaltres som un grup de teatre de Viladecavalls i ens diem Poca Broma. Poca Broma. Aquesta obra la feu al Centre Cívic Paco Cano de Can Trias? Sí, al Centre Cívic de Can Trias, de Viladecavalls. En aquesta obra, en algun moment, surt algú relacionat amb el tema d'avui? Sexualitat, no? No, de sexualitat, no. No. No, és més aviat els problemes actuals amb relació a l'economia i a la pobresa i a la crisi política. Exacte. A la crisi política. A Lluís, espera, passa-li el micro a Lluís, que vol comentar alguna cosa. Lluís. Sí. Sí, perquè Lluís, Lluís, perdona, però tu també surts, no? També surts a l'obra. Vale, acosta una mica el micro, que el puguin sentir. Digue'm, Lluís. Sí, hay un momento que, por ejemplo, no hacen el, tú y yo no hacemos el amor, y resulta que tú estás embarazada para engañar a la policía. Por lo tanto, sí que hay un poquito de sexo. Hi ha una miqueta. Hay el romper el agua, que llegas a romper el agua, clar. Però lo que tienes es macarrones y olivas. Clar, igual Lluís, el teu personatge, no digo Lluís, igual sí que voldries sexe, però no hay manera, ¿no? No, es que mi personaje también se llama Lluís. Ah, bueno, Lluís. Dic, el teu personatge igual també voldria sexe, però no hi ha manera. No, l'obra està així escrita i jo la respeto. I, además, me la paso muy bien. Vale, tu passes molt bé, no? Segur que ho passeu molt bé. Passem el micro cap allà baix, perquè ara no anem a parlar de teatre, sinó la Mari ens vol fer una reflexió, ens vol fer un comentari. Mari. Sí, jo deia que els homes, alguns homes, el sexe ho fan de... a presses de aquí te pillo, aquí te mato, oi? Sí. En canvi, les dones no necessiten més temps i necessiten més estímul, suposo, no? Bueno, la cosa és que quan els homes arriben a una edat i ja no poden, perquè no funcionen, segons ells, s'acaba el sexe. Uh-huh. Ja no hi ha joc, ja no hi ha res. Ja no hi ha res. En principi s'apaga el que diuen la xispa, l'espurna aquesta, i després no hi ha manera. Però clar, aquí jo ara ens respondrà el Joaquim Ristol, que és l'uròleg, que segur que hi ha moltes solucions, i també a l'Antoni, que és psicòleg, que ens pot ajudar en aquest cas. Moltes gràcies, Mari. Gràcies. I bueno, aquesta pregunta, primer, Joaquim, tenim solucions per a aquests problemes? Ho dèiem abans. Bueno, ell ha tocat un tema clau. Un tema clau per un motiu, perquè... no tot s'acaba amb una erecció, tu abans tu ho deies. L'home, en general, no és que tingui menys. La testosterona és una cosa que surt molt de... És una cosa molt forta, i l'impuls sexual en l'home és molt més ràpid que no pas en la dona, i ho expliques molt bé, i allà, però moltes vegades això que comporta, doncs, que si és una parella estable, doncs al llarg del temps aconsegueixin buscar un punt d'inflexió que sigui absolutament correcte. Però si només buscant la resposta, possiblement que quan ja s'ha acabat ja ho he deixat, si no volen acabar-s'ho, doncs evidentment hi ha diferents fàrmacs. Això que deia abans, en principi, en aquests moments tenim quatre fàrmacs que són molt bons, el sildenafil, que és el Viagra, cada un té les seves connotacions importants, l'altre és el tadalafil, que està comercialitzat ja en genèrics també. Després tenim la balafil, que és el més nou de tot, que és molt més ràpid, que es diu és pedra, no és que sigui de pedra, però sí, es diu és pedra, el que ha sortit ara últim. És d'una inducció molt ràpida, però les altres tenen d'això. Però si no hi ha altres opcions, que és les injeccions intracavernoses dels fàrmacs aquests que et deia, o si no pots passar a gent que es posa una pròtesi de penis. Totes aquestes solucions són molt vàlides en un moment determinat, però la solució bona és la que orientaves tu. Moltes vegades no es necessita a la bellesa tenir un sexe amb coit. Pot ser absolutament igual de divertit les relacions amoroses amb estímuls de tot tipus. Hi ha home que, com se sent més satisfet, és... que la seva dona gaudeixi. Clar, i això jo suposo que és molt important gaudir. Ell ens ho explicaria més. Per això, breument ens expliques, aviam, el gaudi aquest... D'aquesta qüestió parlo a Sexe Savi. No? Un dels llibres que tens de tants. Amb un element de referència per afavorir el bon funcionament sexual. En qualsevol edat de la vida s'han de tenir presents els quatre punts de la regla d'or de la sexualitat, que són els que afavoreixen un bon funcionament sexual. Aviam, aquests els hem de tenir clars, si són les regles d'or, Fes tot el que vulguis. Fes el que vulguis. No facis res que no vulguis. Sí, senyor. Fes-ho sempre des del desig previ
i d'acord amb la teva escala de valors sexuals. I acabo amb una recomanació actitudinal dirigida a l'home on dic que si l'erecció se'n va, deixa-la que ja tornarà, no la forcis. O sigui, el gran problema de l'home és que només pot desenvolupar una bona competència sempre quan accepta que la seva força declina, quan accepta que amb el temps, com deies molt bé el Joaquim, les capacitats funcionals minven, però sobretot minva també la testosterona i per tant el desig. I per tant, molts homes no és que no tinguin la potència, sinó que no tenen el desig, ja no tenen desig, ja no tenen l'erecció. Bé, fins i tot en aquesta època, jo defineixo la tercera edat com l'edat de la sexualitat plàcida. És, hi ha més carícies, més efectivitat, i és més, moltes parelles d'edat de 70 i més anys en diuen que gaudeixen el sexe d'una nova manera, perquè gaudeixen no només del sexe del seu present, sinó de la vivència subjectiva que veure que després de 30 i 40 anys segueixen desitjant-se d'una manera més plàcida, on hi ha més efectivitat i on també hi ha resposta orgàsmica, però evidentment no hi ha una sexualitat atlètica. De tota manera, tant l'home com la dona ha d'entendre que hi ha uns recursos i que si la persona se sent pulsionalment cridada a interactuar amb l'altre, sempre troba la manera de crear un model gratificant de relació. Hi ha un, aviam si me'n recordo, un acudit, una espècie d'acudit, recomanació. Els acudits ja han començat a la primera part i a la segona. En italià, si en italià, que em sembla que més o menys va així. Si la força va bene, avanti con el pene. Si la força mingua, avanti con la lingua. I si la força és zero, avanti con el dedo. O sigui, clar, jo crec que hem de buscar imaginació, recursos i maneres, però, clar, també té molt a veure els prejudicis que hi ha, els prejudicis en el tema de l'educació, en el tema de la cultura, però també m'agradaria parlar d'un sector de persones que potser a vegades també tenen dintre els prejudicis, que és les persones grans dintre del món de la, dintre el col·lectiu de les persones de la homosexualitat. No sé com ho veieu, com ho viuen, com ho senten, Antoni. Aviam, hi ha com tres col·lectius per les mostres que m'arriben a la meva consulta. Perquè, clar, nota que sou molt tècnics, eh? Tots són 3, 4, 2... Sí, eh? Sí. Mira, no és que, clar, és sí o no o depèn. Vale, sí o no o depèn. Per tant, sí, hi ha com tres col·lectius. Sí. I que es podrien assimilar al conjunt de la resposta afectiva sexual dels homes i les dones, però que té unes peculiaritats dins de la població de la comunitat homosexual. Hi ha un col·lectiu que envelleixen junts i aleshores es pot equiparar a les parelles de llarga durada. Hi ha menys hi ha menys sexualitat, però es manté l'efectivitat. Hi ha un altre col·lectiu que pretén ser sempre jove i aleshores aquests, a partir de certa edat, busquen parelles més joves, com també fan molts homes immadurs. Clar. Per tant, no oblidem que els homosexuals masculins, prèviament, són més promiscus que els homosexuals dones. Per una raó, perquè l'home és més promiscu que la dona. I l'home homosexual no deixa de ser home, encara que l'orientació sexual és cap a persones del seu gènere. I després, evidentment, hi ha un tercer col·lectiu on, si no gestionen bé la relació de parella, es van neurotitzant i cada vegada, al no aprendre la lliçó que implica un fracàs, van de fracàs en fracàs fins al punt que es neurotitzen. Clar, això és un problema, clar, però això és un problema més psicològic ja, però anem a parlar una miqueta més del dia a dia. Dintre del vostre web hi ha contactes de gent gran gais? Contactes gais n'hi ha, també. Jo de gent gran, anecdòtics, no és la... No és la, el gruix més important d'usuaris d'aquesta edat. Però també n'hi ha. Jo tinc una pregunta per l'Antoni, perquè estem parlant molt de la sexualitat masculina, sobretot, i parlant del desig, jo no sé si, arribat a certa edat, el desig és igual, el mateix en els homes. Sempre hi ha aquest tòpic de que els homes sempre en tenen ganes. Mira, d'això parlo a Sexe Savi. Hi ha un capítol sencer de Sexe Savi on parlo del creuament de patències. És un fenomen observat i contrastat empíricament amb estudis de camps i també amb mostra clínica, que penseu una cosa, el màxim moment de competència sexual de l'home és als 30 anys.
perquè té potència més experiència. I això li dona competència. Però als 60 hi ha molta més experiència, no? Als 30, però menys potència. Ah, bueno, però clar, llavors s'ha d'equilibrar una mica també aquí. En canvi, el màxim moment de competència sexual de la dona és al voltant dels 50. Perquè tingueu una data sociològica, als 20 anys només el 10% de les dones tenen capacitat orgàsmica coital. I en canvi, als 50 anys, 4 cada 5, el 80%. Per tant, hi ha dones que trien entre 20 i 30 anys en desenvolupar la seva sensibilitat vaginal com per poder tenir orgasmes vaginals. M'ho dit, aquí també hauríem de diferenciar, només hi ha un tipus d'orgasme, el que hi ha són diferents vies orgàsmiques. El 99,99% de les dones poden tenir orgasme amb adequada estimulació clitòrica, però el 80% adequadament estimulades al voltant dels 50 anys poden tenir també orgasmes coitals, i el 20% també poden tenir orgasmes anals si estan adequadament estimulades. Joan, ara tu després amb el Joaquim... Jo sempre per això, perquè les relacions per internet també és molt clàssic la situació d'homes que busquen parelles més joves perquè la seva... I busquen, a més a més, parelles fora del seu parella estable, diguéssim, sí, perquè representa que la seva dona doncs, arriba a un punt doncs, que ja li ha avorrit o ja no li sí, fa cas. Sí, però depèn, perquè, repeteixo, a partir dels 40 anys la dona és el sexe fort. Si sap acceptar, moltes dones, a partir de que perden la fertilitat, perden l'interès, Joaquim, cert? Sí, però hi ha moltes dones que queden deslliurades de la fertilitat i el que fan és viure una sexualitat més plena, perquè ja no tenen el problema del d'embaràs. Hi ha una cosa important aquí de parlar de les senyores, perquè parlo de les dones, perquè penso que són molt senyores. I amb això manen molt com a senyores, no com a dones. Què vull dir? Que, em sembla, vull equivocar-me, però que cada 39 homes que tinguin 80 anys hi haurà 100 dones, o ja hi són. Uh-huh. O sigui, que l'esperança de vida de les dones és molt més llarga. O sigui, que les dones es poden començar a espavilar de pensar que es quedaran sense home i que tenen... Quan dius es poden començar a espavilar, sí, què vols dir? Que... Ja, perquè, clar, que es poden començar a espavilar vol dir que es comencin... Vaig a contactes per buscar-ne una altra. No estic parlant de contactes, jo penso que aquestes coses és una altra situació. Sí, aviam comencen d'espavilar. Sí, que coneixin encara més el seu cos. O sigui, jo penso que la masturbació pot arribar una altra possibilitat no, clar, molt clar. Important. Sí, dos, sí. Hi ha moltes parelles que ells tenen bones ereccions i elles, després de la menopausa, tenen problemes de creurosis vaginal, de problemes de bubitis, d'atròfies de vagina, els estrògens els hi baixen, els hi canvia, tenen uns fogots que no s'aguanten, pobretes, etc. I això se comporta que mantenir un coit és un verdader drama. Dolor, després tenen cistitis igual. Infeccions d'orina, els diuen no. Són cistitis per trauma a nivell de l'introit vaginal. Que no s'ha de copular tampoc tant. De tota manera, per això fixa't que a partir de certa edat canvien les posicions coitals de les parelles. Sí, senyora. Que segueixen practicant sexe. A partir dels 60-70 anys, la posició de preferència és la posició de cullera. Sí. Carai. Ja entrem amb la cuina, allà. Sí, posició de cullera. Sí. Per què? Jo crec que un dia vindràs i s'expliques tècniques en pràctica, allà. L'home es posa darrere, de costat, la dona de costat, els dos estan còmodament instal·lats, no han de fer cap moviment, i llavors es produeix una penetració vaginal des de darrere, amb l'avantatge que amb aquesta posició de penetració el penis fricciona la zona G, que no és el punt G, perquè no és un punt, és una zona més vascularitzada. Jo crec... És molt important això que estàs dient, però anem a suposar que la persona gran té parella, sexològicament molt bé, endavant, però després com assumeixen els propis fills, els nens, els amics, no? Per a la gent gran, dius, mira, és que tinc nòvio, tinc parella, són fantàstics. Com ho viuen això? Com creieu els fills i els nens, la família? Hi ha un prejudici sociològic, és cert. Aviam, és cert que associem la sexualitat a la joventut. Associem la sexualitat a una cosa plàstica, a una cosa bonica de veure, de a una cosa erotitzant. Però clar, la sexualitat també és una manera d'expressar l'afectivitat, és una manera de conèixer-nos també, és una manera més íntima, més diferent, més singular de conèixer-nos. I és cert que en molts casos, a partir de certa edat, els nostres fills o els nostres nets diuen el iaio ja està per anar a passejar el nit i no per anar a buscar nòvia. Hi ha uns prejudicis sexuals,
i socials. Però penseu una cosa, qualsevol edat de la vida és bona per l'amor, a condició de que no creiem que l'amor pot ser igual a les diferents edats. Clar, llavors ens trobem en aquest cas que hi ha aquests prejudicis que estem dient de la família, que s'han de trencar, que estem d'acord, però també hi ha persones que es troben soles, que poden entrar al contacte que dèiem online, però es troben soles. Llavors, què poden anar a apuntar-se a teatre? Poden anar d'excursió? Poden anar de viatges o què? Perquè han de propiciar això. O com ho veieu? Es poden apuntar a poca broma. A poca broma, d'acord? Que per altra banda, tinc una cosa, és un nom humorístic genial. És una paradoxa que té una gran potència. De qui és aquest nom? Qui el va crear? Moltes felicitats, perquè és genial. Poca broma és enormement humorístic com nom. Poca broma, bon dia, anem per feina. El Joan també aquests dies que anava parlant em va explicar un cas concret, perquè hi ha molta gent que té solitud, que està a casa, no pot sortir o, per exemple, no té parella, no? Joan, el cas d'un senyor, no? D'un senyor que va trucar i... Sí, un usuari de la pàgina que va trucar per fer una consulta, no sabia com fer una cosa. I parlant amb ell em diu... Bueno, jo... Quan dius no sabia fer una cosa, té a veure amb sexe? No, o... no. Ah, vale. Tenia un dubte sobre com funciona la pàgina. I parlant amb ell em diu, bueno, jo tinc 81 anys. Diu, ja sé que no hi ha gaire mercat per mi. Però, home, jo em trobo bé, la salut m'ha respectat i tinc ganes de conèixer gent. I per això estic aquí, no? I deia, doncs això, estava buscant... Clar, dones de 81 anys en tenim molt poques, però no sé si n'hi ha cap. Però sí que gent a partir de 60-65, doncs ell li interessava, doncs, això, posar-se en contacte, perquè un home, doncs, a més, amb molta vitalitat i moltes ganes, això, de poder relacionar-se amb altres persones. Allò que dèiem abans de com reaccionen els familiars, també tenim casos de fills que apunten als pares. Fills que apunten als pares? Sí. Ja m'explica't aquest cas. No és un cas concret, però sí que ens hem trobat, doncs, que són els propis fills que s'ha quedat vidu o vídua. Clar. O s'han separat, o el que sigui. I són els propis fills els que animen els seus pares a entrar a la pàgina i trobar parella. Clar, jo suposo també, Joaquim, que tu estàs a la consulta i, com deies, 30 anys a la consulta, hi ha molts tabús d'això, et comenten moltes coses els homes, de, escolta'm, tinc problemes amb la dona, tens alguna viagra a mà, com ho fan això? Aquest és un tema de diari, és un tema de diari. El que passa és que hi ha moltíssima gent que no té cap mena d'interès amb la sexualitat, però sí que té interès amb els mitjans de comunicació, que en aquests moments està venent, doncs, que, bueno, la vida sexual és per sempre aquí allà. És fantàstica, no? Fantàstica, i aquí ens ho passarem la mar de bé. Sí. I això. La veritat és que receptes un viagra, sí. I la primera resposta és que l'endemà et diu, això és molt car, això no m'ho puc permetre. És mentida, perquè probablement, com a necessitat, igual pot anar al bar i prendre's un plat de calamars en un bar. Però, com que també, per altra banda, tenim el sentiment d'aquest país, a nivell mèdic, que tot és de gratis, doncs hem aconseguit que això sigui així. Sobretot perquè vam haver comunitats que el Viagra, el primer que va sortir, el van posar dintre d'una sèrie de condicions, però que el podien receptar. Es hagués arruïnat encara més el sistema sanitari. Perquè la demanda llavors és absolutament imprevisible. Us ho deia per un motiu, perquè sí que m'agradaria parlar d'una cosa important d'això, que és que a través de la disfunció erèctil, dels problemes d'erecció de l'home, pots arribar a altres malalties. O sigui, és estrany que qualsevol dels meus companys uròlegs de l'Hospital Mutu de Terrassa, doncs, que no diagnostiqui cada dia una diabetes que passava desapercebuda i havia vingut a preguntar d'una altra cosa. O una cardiopatia isquèmica, o un problema de colesterol, o un problema d'hipogonadisme, que això vol dir que té les hormones masculines baixes i que té altres alteracions, o que teniu un problema de tiroides, etcètera, etcètera. Ja no diguem les pròpiament nostres, que són les de pròstata, o càncers, o coses d'aquestes. O sigui, que moltes vegades això és un dintell per trobar una altra cosa. Els diabètics, sobretot, ha sigut una cosa sensacional, aquest tipus de fàrmacs, perquè gent molt jove, doncs, no podien tenir relacions sexuals. Aquests sí que necessitaven tenir relacions sexuals completes amb les seves parelles. I això ha sigut un gran... Jo penso això, que professionals com a vosaltres
les persones venen i vosaltres els podeu aconsellar, els podeu suggerir i els podeu guiar una miqueta. Però ja ara queden molt poc temps ja per acabar el programa i m'agradaria que vosaltres donguéssiu suggeriments perquè la gent gran pugui viure millor, perquè tingui tindre una millor sexualitat i que tingui unes relacions sanes, ja no dic estables, però sanes, i que gaudeixin d'això. Pues mira, en aquest sentit la meva reflexió és tan senzilla com la següent. La sexualitat no la podem forçar i tampoc ens podem esforçar. En tot cas, la podem reforçar. Què vol dir això? Crear les condicions, crear bon rotllo, crear un caliu emocional. I aleshores la sexualitat és la conseqüència natural del bon rotllo. O sigui, no podem posar el carretó davant dels bous. Estem en una podríem dir, societat on hem hipertrofiat el valor d'una sexualitat atlètica, d'una sexualitat consumista, que resulta que ets més feliç si tens ereccions més fortes i que copules més vegades. No, ha de ser una expressió d'una afectivitat i si volem veritablement mantenir tota la vida interès sexual, hem de cultivar la bona relació de parella, i la maduració personal que ens faci entendre que no podem tenir les mateixes prestacions als 20, als 40, als 60 que als 80. Ha quedat clar. Ha quedat I això clar. No és un problema d'edat, és un problema de maduresa personal. Hem de madurar. Joaquim, breument, un consell, un suggeriment, a part de que vinguin a la consulta, si tenen algun problema, pastillat i endavant. No s'ho esmena això. O sigui, el consell és que és important cuidar la salut i per això doncs, estem de fer totes les mides que estem de fer per altres coses. Doncs el tabaquisme, el sedentarisme, l'engreixar-se, les botifarres aquestes, que m'agraden tant a mi, l'alcohol i aquestes coses doncs, són absolutament nefastes per tot. Ens hem per de cuidar. Tant, ens tenim de cuidar. La nostra... Per això et deia al començament de que des del punt de vista urològic has anat veient l'envelliment de la gent. I he anat veient molta seguint. Gent que s'ha veient. Els has anat seguint i els pots anar seguint. Compte, que els que tenien 70, que jo els veia en aquells moments molt grans, quan vaig arribar aquí, doncs esclar, no me'n queda cap. Ja tot en queda cap. Bueno, però en venen uns altres, en venen uns altres. Joan, ja per acabar, que estem quasi fora de temps. No, una mica amb la línia que diu l'Antoni, no? A vegades l'edat és una cosa... està més al cap que no pas al cos, sí, diguéssim. Sí, sí, sí. I crec que parlant amb aquest senyor que deia dels 81 anys m'ho va demostrar. Aquell home tenia 81 anys d'edat, però mentalment era molt, molt jove i amb moltes ganes de fer coses. Jo crec que aquesta és la manera d'afrontar. El Leonard Cohen deia que l'amor no té cura, però és l'única medicina per tots els mals. Per tant, l'amor i la sexualitat i el desig de voler funcionar sexualment és un bon indicador de salut psicofísica. Pues ho deixem la mateixa raó que detectem a través de la manca d'una bona resposta sexual és un símptoma sentinela de malalties físiques, el bon funcionament sexual també ens està indicant que hi ha una bona salut psicofísica. Pues tinguem bona salut, tinguem bona relació amb la parella i si no teniu parella i voleu contactar amb el web que té el Joan, fantàstic. Cadascú que faci el que vulgui, el que senti, sobretot amb respecte, i que teniu tot el temps del món. La setmana que ve parlarem de la ciutat Amigues, de la gent gran, de les persones grans. Terrassa està fent un projecte molt innovador, molt interessant, perquè totes les persones grans puguin viure acord a la ciutat, inclusiva i, sobretot, amb millor qualitat de vida. La setmana que ve parlarem d'aquest tema i, sobretot, si voleu vindre a públic, com han fet avui, molt fàcil, 93 788 33 33. Sobretot, ens podeu seguir a la xarxa social i ens veiem la setmana que ve. Moltes gràcies. El sexe és beneficiós per a la salut i la millora de la salut és fonamental per a la pràctica del sexe.